Bé, en relació al decret 2.7, que és mitjançant el qual s'aprova la incorporació del nou objectiu a l'àmbit de cultura i a l'àmbit d'espai públic al Pla Estratègic de Subvencions 2024-27, compartim la incorporació als nous objectius, però la convocatòria de subvencions de cultura va finalitzar el passat 5 de febrer i, per tant, les entitats ja han presentat les seves sol·licituds amb tot el detall dels seus projectes en relació a les bases de subvencions que eren vigents en aquell moment. Si les valoracions dels projectes de les entitats per poder atorgar les subvencions i els imports corresponents s'han fet amb aquest nou objectiu, és possible que algunes de les entitats acabin rebent menys import perquè van presentar el projecte en relació a les bases anteriors i, per tant, és un greuge per a les entitats, ja que possiblement no s'hagin tingut en compte o valorat els nous criteris de puntuació subjectiva. El juny del 2018 vam presentar una moció per la millora de les bases i justificacions de les subvencions en règim de concurrència competitiva, que no es va aprovar amb l'únic vot en contra del PSC, i que pretenia precisament el que el títol de la moció indicava, fer una revisió de les bases i justificacions per millorar el procediment i revisar els objectius i criteris de valoració objectiva i subjectiva. Les activitats de les entitats de la ciutat, com tots sabem, són molt importants i s'hauria de facilitar que les justificacions es puguin tramitar de manera àgil, entenedora, justa i equitativa. En el cas que variïn els criteris de valoració establerts a la convocatòria, aquesta modificació s'hauria d'haver fet abans i donar l'oportunitat a les entitats d'incorporar-los en els seus projectes i no afectar-les negativament en decisions adoptades amb posterioritat. Llavors preguntaríem si ens poden assegurar que aquesta modificació fora de termini no afectarà negativament a les entitats. I demanem també que les modificacions a plans estratègics de subvencions que se'ns faci trasllat també a les comissions informatives. Gràcies.